Al poble som gent com la Paula o el Marc. Som gent com l'Àlex o la Martina. Com la Lucía o el Pol. Som gent com la Carla o el Pelut. Anem, Pelut! Al poble som gent com tu. Aquestes municipals, govern quilòmetre zero. Gent com tu. La Roca, la Torreta i Sant Agnès de Malanyanes. Aquest vídeo ha estat possible gràcies al voluntariat de gent com tu. Gent, quilòmetre zero.